L'amistat que ens uneix sempre aprofitem per resoldre dubtes que ens planteja el dia a dia de la gestió de recursos humans, que com ara deia l'Eva, és realment complexa i ara ja portem uns quants anys en aquest àmbit i malauradament, si més no, aquest és el meu parer, cada vegada ho és més de complexa, no? No s'està, les lleis i els recursos que ens donen els gestors de recursos humans o de l'àmbit de personal, digueu-li com vulgueu, no van adreçats o no han aconseguit la finalitat, pot ser, d'ajudar-nos a una gestió més fàcil, més àgil dels temes, sinó tot el contrari. Cada vegada el tema és més farragós i més complicat. I per descomptat agrair-li a l'Escola d'Administració Pública que m'hagi convidat a poder participar. Ja ho sabeu que fa molts anys. Segur que jo no us veig les cares, però segur que molts de vosaltres us conec perquè són molts anys els que ja participem a l'Escola d'Administració Pública i ens trobem en aquesta seu. Doncs, entrant ja una mica en la matèria, i veig que aquí a l'escola som superpuntuals amb els horaris, això està molt bé. Doncs, entrant ja en la matèria, i com molt bé ha explicat la Laia i encara millor l'Eva Comellas, doncs avui el que tractarem és de debatre una mica sobre la recentment aprovada llei que té com a finalitat estabilitzar l'ocupació temporal que hi ha al sector públic, d'una banda, i d'altra, tractar de prevenir que aquesta situació es torni a produir en un futur. Lo del futur, doncs, ja ho veurem, perquè de moment ens queda la tasca ingent d'estabilitzar les bosses de temporalitat de les nostres administracions públiques i una vegada ho aconseguim això, que jo estic segura que ho aconseguirem, una vegada ho aconseguim això, llavors sí, amb les reformes de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, prevenir que això torni a passar. Val? Jo, si us sembla bé, ara compartiré, jo estic segura que me'n sortiré, però si no tinc alguna mica de paciència, compartiré el PowerPoint que hem preparat per avui, la presentació que hem preparat per avui. A veure, jo crec que l'esteu veient ara tots, jo la veig en pantalla. Doncs, com us deia, la jornada d'avui el que anem a tractar és de treure l'entrellat d'aquesta nova llei que es va aprovar el mes de desembre i que tracta, com diu el títol de la ponència, de reduir i prevenir la temporalitat. Ja sabeu, tot i que val la pena posar-ho de manifest, que aquesta llei pren com a punt de referència el Real Decret Llei que es va aprovar mesos abans i que després del seu debat en el Congrés dels Diputats doncs es va considerar que aquell Real Decret Llei no aconseguia o no incloïa totes les mesures necessàries per a reduir i prevenir la temporalitat, raó per la qual es va voler trametre com a llei i finalment ha estat el mes de desembre en el qual hem tingut aprovada aquesta llei. Això fa, abans que entrem en les transferències que he preparat, això fa que tinguem en relació a aquesta matèria l'aprovació de dues normes que en tot moment les hem de considerar en vigor. D'una banda, el Real Decreto Ley, que aquell Real Decreto Ley ja contenia modificacions de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic i, d'altra banda, a aquesta llei. Ho dic perquè si el tema ja de per si és complex, el fet d'haver tingut l'aprovació i la modificació de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic en dues fases, primer mitjançant aquell Real Decreto Ley i ara mitjançant la llei, fa que haguem de tenir en compte diferents terminis a l'hora de l'aplicació de la modificació de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, sobretot pel que fa a la durada màxima dels nomenaments interins que des de l'aprovació, torna a dir, d'aquest Real Decret Llei, que va ser el mes de juliol del 2021, si no recordo malament, doncs de l'aprovació d'aquella llei ja començarien a computar determinats terminis que ara, altra vegada, amb l'aprovació de la llei, en aquest cas l'aprovada el mes de desembre, tornen a posar el marcador a comptar per aquests terminis. Anem a tractar avui el debat l'anem a centrar en
la temporalitat existent a les administracions públiques, val? I després, com dèiem, com prevenir-la i com reduir-la. Per abordar aquest debat, i abans d'entrar en què és el que fa aquesta llei, jo crec que és imprescindible que reflexionem com hem arribat les administracions públiques, com el sector públic ha arribat a tenir aquest índex de temporalitat. Ara mateix, i d'acord amb les dades que es van publicant per als diferents ens que recullen aquesta informació, la temporalitat o els nomenaments i la contractació temporal al si del sector públic ja supera la contractació temporal que existeix al sector privat. I aquesta reflexió que ens hauria de fer pensar a tots plegats, encara ens hauria de fer pensar més si considerem que mentre el sector privat el que té és l'obligació d'aplicar l'Estatut dels Treballadors, que és cert que limita la contractació temporal a una causa concreta, però no té cap altra obligació que respectar des del punt de vista de no assolir o no tenir un nombre excessiu de contractació temporal a la seva empresa, val? Nosaltres, les administracions públiques, tenim l'obligació de donar respecte a l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic i, per tant, limitar, des del moment en què les lleis de funció pública sempre ho han establert així, limitar la possibilitat de nomenar personal interim a les causes que estableix la legislació, sempre les establertes, però d'altra banda no ens oblidem, també teníem una altra limitació i la continuem tenint, que ens obligava a respectar una determinada taxa de reposició i fins i tot en els moments més durs de la crisi econòmica, fins i tot, com dic, a limitar, a prohibir l'accés de personal interí a les nostres administracions públiques. Per tant, recapitulo una miqueta. Si en el sector privat allò únic que ja és una limitació a les causes que permeten la contractació temporal, sense cap altra obligació que respectar, i la temporalitat és inferior a la que existeix en el sector públic, alguna cosa en el sector públic, malgrat tot, sense ara haver-nos de culpabilitzar de com hem arribat a aquesta situació, però alguna cosa sí que hauríem de reflexionar. De vegades, el legislador, quan aprova les reformes normatives i quan ens obliga a haver de complir determinades obligacions, en aquest cas, com dic, la taxa de reposició o fins i tot la impossibilitat de que nou personal accedeixi a l'administració pública com a conseqüència de la crisi econòmica, ens pot semblar als gestors públics, als qui treballem en les administracions públiques, ens pot semblar més o menys encertat, però la realitat normativa en aquell moment era aquella. I malgrat aquella realitat normativa, el cert és que en el si de les administracions públiques continuava ingressant personal interí malgrat aquestes limitacions. Això ens ha portat a que actualment tinguem les borses de temporalitat que tenim. Si el que volem fer és ara mateix aconseguir reduir aquestes borses de temporalitat i, com ens diu la llei, arribar a aquest 8% màxim de temporalitat a les nostres administracions públiques i sobretot que d'aquí uns anys no ens trobem en una seu com la d'aquest seminari tornant a parlar d'aquest tema, sinó parlant, doncs, per exemple, de carrera professional o de qualsevol altre, però no de la temporalitat, el cert és que haurem de fer una reflexió seriosa i donar compliment a aquelles mesures que ens imposen des de diferents normatives. De poc servirà la reforma de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, fins i tot imposant indemnitzacions o compensacions econòmiques, li diu la llei, quan sobrepassem els límits màxims que estableix la llei de temporalitat dels nomenaments, o fins i tot encara
més punyent, el fet de que ara sempre ha existit, però ara encara de manera més expressa, la responsabilitat dels gestors públics quan conculquem les obligacions que se'n deriva la llei, dic, de poc servirà si no fem una reflexió i de veritat ens creiem que aquests preceptes cal donar-li compliment d'una banda i que l'existència d'una bossa de temporalitat a les nostres administracions públiques no és gens que afavoreixi la bona prestació del servei públic d'una banda i d'altra banda no és res de lo que tinguem que congratular des del punt de vista dels drets de les persones que treballen amb nosaltres amb aquesta consideració. I aquesta reflexió la faig i pot ser una mica pessimista o fins i tot me podríeu dir que m'he posat com, en plan com la senyorita Rottenmeier, no? A dir això. Aquesta reflexió la faig perquè la realitat és la que és i torna a dir, malgrat les grandíssimes limitacions que teníem les administracions públiques a permetre que nou personal temporal iniciés la seva prestació de serveis a les nostres administracions públiques, malgrat l'exigent taxa de reposició que hem tingut, que ha comportat que molts de vosaltres, segurament, que veniu d'administracions que són petites, hagueu tingut congelada la possibilitat de fer oferta d'ocupació pública durant alguns o molts anys, i malgrat la impossibilitat durant els anys de crisi econòmica d'incloure personal, malgrat tots aquests malgrats i malgrat nosaltres ser administració pública, que per tant som els primers obligats a donar compliment estricte a la llei, el cert és que el nombre de personal que accedia a les nostres administracions públiques ha continuat. Per tant, jo crec que el primer que hem de reflexionar és això, si realment més enllà de que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, més enllà de que la directiva europea i més enllà de les reformes ens facin veure que en el si de les organitzacions de treball, bé siguin públiques, bé siguin privades, però en aquest cas parlem de les públiques, no pot existir uns índexs de temporalitat com els que tenim, o se creiem això, o per moltes reformes i per molts intents del legislador d'acotar aquesta matèria, no se'n sortirem. Dit això, també s'ha de dir que el legislador i sobretot el legislador estatal de vegades no ha estat suficientment a l'alçada, podríem dir-ho així, o no ha estat suficientment coneixedor de la realitat de les administracions autonòmiques i locals, que com sabeu són les administracions que tenen un major índex de temporalitat a les seves plantilles. Els col·lectius on se concentra majoritàriament la temporalitat són aquells que atenen directament, no, les necessitats que la ciutadania demanda. El col·lectiu de docents, el col·lectiu de sanitaris, però també el col·lectiu que es teniu en molts dels vostres ajuntaments, d'assistents socials o altres que atenen directament la ciutadania. Precisament la crisi econòmica moltes vegades el que exigia és que les administracions donessin sortida a les demandes que feia la ciutadania, que durant la crisi era molt superior a les demandes que la ciutadania podia fer en temps on econòmicament les coses funcionaven una miqueta millor. Per tant, aquí teníem ja el primer antagonisme. D'una banda, ens estava el legislador estatal impedint l'accés a la funció pública de personal funcionari de carrera, per la qual cosa tots nosaltres ens les enginyàvem per a que entrés personal funcionari interí, la qual cosa anava a comportar finalment incrementar aquestes bosses de temporalitat, però és que si no ho fèiem d'aquesta manera, és veritat que el servei públic podia arribar a patir. Podíem haver estat els gestors públics durant tots aquests anys una mica més, si me permeteu l'expressió, imaginatius i haver pensat en altres maneres de donar compliment al servei públic i a la vegada no incrementar les bosses de temporalitat? Doncs segurament sí, alguna cosa més podíem haver fet, però també és veritat que en moltes ocasions
el poder prestar aquest servei necessitava tant sí com no d'incrementar les plantilles en les nostres administracions. La taxa de reposició, ja ho sabeu, i aquí hi ha jurisprudència, doctrina fins i tot del Tribunal Constitucional, ens ha dit que fins i tot la taxa de reposició la no possibilitat de poder incrementar la massa salarial, si li voleu dir d'aquesta manera, d'un any rere altre, feia fins i tot impossible que les administracions públiques adequessin els nostres instruments d'ordenació de personal. La plantilla de personal ens impedia incrementar el nombre de places, quan en realitat una cosa, des del meu punt de vista, no té res a veure amb l'altra. Però la realitat és aquesta. Des de el mateix Tribunal Constitucional, també el Suprem i des de les normes, l'únic input que rebíem les administracions autonòmiques i locals, i ara em refereixo més a l'autonòmica i la local perquè és la que més ha patit i la que més està patint aquestes bosses de temporalitat, era la impossibilitat d'incrementar les nostres plantilles. I malgrat tot, nosaltres hem anat incrementant les nostres plantilles. I això, ara llegiré breument el que diu l'exposició de motius de la llei 2021, es posa de manifest en aquesta exposició de motius on, d'alguna manera, el legislador estatal ens estira les orelles als gestors públics que, malgrat haver hagut de donar compliment a determinades obligacions, segons el seu parer, així ho manifesta en l'exposició de motius, no ho hem fet. I vagi per davant el que acaba de dir, que la primera obligació que té qualsevol administració pública és la de poder garantir el servei públic. I, per tant, de vegades això passa necessàriament per l'increment de les nostres plantilles. Però altres vegades, i jo crec que això no s'hem d'enganyar, l'increment de les nostres plantilles pot ser no anat tan i directament relacionat amb la correcta prestació del servei públic. En qualsevol cas, siga quina siga la raó, el fet és que ara mateix ens trobem amb unes borses de temporalitat properes al 30%, i aquesta situació per a nosaltres mateixos és ingestionable per als gestors públics, però, com us deia, el Tribunal de Justícia Europea ja no sap com cridar-nos l'atenció i dir-nos que alguna cosa s'ha de fer. Quan dic que la gestió d'aquestes bosses de temporalitat per a nosaltres, per als gestors públics, s'ha fet realment difícil i està comportant moltes dificultats a l'hora de poder utilitzar els instruments que l'ordenament de funció pública posa al nostre abast, ho dic perquè tots aquests instruments, des de la provisió fins a les situacions administratives, fins i tot alguns permisos o algunes altres matèries, estan pensades totes elles en el nostre ordenament jurídic per als funcionaris de carrera. De tal manera que quan les nostres plantilles són, en alguns casos, ja majoritàriament temporals, o no diguem majoritàriament, però tenen un nombre important de personal interí treballant amb nosaltres, quan això succeeix i hem d'utilitzar aquests instruments, ens trobem amb la impossibilitat de poder fer-ho perquè realment no estan pensats per al personal funcionari interí, sinó per al personal funcionari de carrera. Amb la qual cosa, i segur que vosaltres també s'heu trobat, comencem de vegades a fer interpretacions que van més enllà del que el legislador pretenia amb aquesta regulació, d'aplicació de situacions administratives a personal funcionari interí, de la possibilitat de determinats sistemes de provisió també aplicar-los al personal funcionari interí, amb totes les conseqüències que això té després per a l'administració pública, atès que aquestes persones, òbviament, reclamaran els seus drets derivats d'una utilització segurament contra l'EGEM, no estava pensat per això, però sí que ens reclamaran els seus drets. Per tant, l'escenari en el qual ens movem és realment complicat. Hem de donar
continuïtat al dia a dia en les nostres administracions, amb aquesta necessitat de reduir la temporalitat, i mentre això ho fem, mentre reduïm la temporalitat, hem de gestionar les nostres plantilles amb un ordenament jurídic, amb un estatut bàsic, que el seu mateix nom ho diu, està pensat per a personal estatutari, és a dir, aquell que té una relació indefinida com a funcionari de carrera amb les administracions públiques. Doncs amb aquests instruments previstos a l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic i a altres normes de funció pública, per descomptat, hem de gestionar el dia a dia amb les nostres plantilles, que són bàsicament de personal funcionari interí. Continuem aquestes reflexions de caràcter previ i us prometo que de seguida entrem amb la llei 2021, però sí que volia apuntar aquestes reflexions de caràcter previ perquè de vegades acaba separant-se, no?, allò que ens diuen els experts o persones que tenen una altíssima reputació en matèria de funció pública de lo que la realitat és. Massa vegades ens succeeix això en matèria de funció pública. Volia posar-vos aquestes primeres transparències perquè al mes de desembre, coincidint amb l'aprovació d'aquesta llei que avui portem a la jornada, doncs es va publicar l'informe de propostes per a les millores de les administracions públiques que l'ha elaborat un grup d'experts nomenat per l'INAM. Dins d'aquest grup d'experts hi ha persones que de ben segur tots vosaltres coneixeu, però bueno, deixeu-me dir un nom perquè sí que és àmpliament coneguts per tots els que estem en aquest món de la funció pública, que és el professor Joan Mauri, el qual va estar també en aquest grup d'experts, i dins de tot d'aquestes 13 propostes, doncs ell sobretot es va cuidar molt de les propostes relacionades amb l'administració local. Doncs us deia que entre aquestes 13 propostes que fa l'informe hi ha un gruix d'elles que estan pensades en la necessitat de repensar la selecció i d'altres propostes estan adreçades en la necessitat d'adoptar mesures per a prevenir i corregir la temporalitat a l'ocupació pública. Com ja us dic, l'informe i la llei van sortir en paral·lel. Doncs jo el que he volgut aquí és agafar algun extracte d'aquestes 13 propostes pel que fa a la selecció i a les mesures per a reduir la temporalitat, per a que tots plegats reflexionem sobre allò que ara amb aquestes propostes d'estabilització anem a fer, perquè d'alguna manera aquest informe ens està dient ull aquestes mesures que haurem d'adoptar, perquè si no, no hi haurà manera d'estabilitzar i de reduir la temporalitat a les nostres administracions públiques, comporten, tant sí com no, una afectació de com la ciutadania veu la funció pública. Val? En quant a selecció, diu l'informe que la finalitat seria arribar a una major confiança de la ciutadania en la funció pública espanyola, i diu que se logra fortaleciendo su legitimidad. Esto es asegurando que mediante los procesos selectivos se reclutan, garantizando la neutralidad política y la representatividad a las mejores personas candidatas. En definitiva, que se va a mejorar la profesionalización del empleo público. La veritat és que no sé el que opineu vosaltres, però jo crec que la opinió pública, tot aquest debat que hi ha hagut de l'estabilització i de la necessitat de l'accés mitjançant sistemes absolutament extraordinaris, com ara veurem com és el concurs de mèrits, aquesta legitimació que ens estan dient aquests experts, que és absolutament necessària per a mantenir la legitimitat de l'administració pública, doncs realment no ho estem aconseguint. Continua dient l'informe dels experts en l'àmbit de selecció que és necessari plantejar-se que els sistemes selectius, a més de garantir els principis constitucionals d'igualtat, mèrit i capacitat, siguin accessibles per a totes les persones que tinguin motivació de servei públic.
Jo no ho sé com arribarà a quedar de afectada, si em permeteu l'expressió, l'administració pública i aquesta confiança que li ha de generar en la ciutadania després d'aquests processos d'estabilització que la finalitat que tenen és la d'aconseguir que totes aquelles persones que ja estan treballant amb nosaltres en les administracions públiques puguen regularitzar la seva situació de temporalitat i benvinguda sigui aquesta mesura, vagi això per davant, però que no tenen com a finalitat el permetre que nous professionals i noves persones que tenen motivació de servei públic, com ens diu aquestes 13 propostes, puguen accedir a l'administració pública. I això, vulguem o no, jo crec que tindrà una repercussió respecte de com la ciutadania veu a l'administració pública, que no ens enganyem, de tant en tant ja ens estira les orelles perquè considera que el treball al sector públic no deixa de ser un treball privilegiat. I pel que fa a la gestió de la temporalitat, les propostes dels grups d'experts ens diuen el següent, que l'aplicació dels principis constitucionals d'igualtat, mèrit i capacitat impedeix que les persones que tenen la condició de temporals actualment en les nostres administracions puguin adquirir automàticament la condició de funcionaris de carrera o de laborals fixos, ni que puguin establir-se proves restringides per a ells. I continua dient, en matèria de gestió de la temporalitat, que ja el Tribunal Constitucional ens ha dit que l'article 14 també garanteix a la ciutadania una situació jurídica d'igualtat en l'accés a l'ocupació pública no funcionarial, amb la consegüent impossibilitat d'establir requisits per a l'accés que tinguin caràcter discriminatori o que no vagin referits exclusivament al mèrit i la capacitat. Per tant, no cabria una transformació automàtica del funcionariat interí en funcionari de carrera. I ens acaba dient que, inclòs les proves restringides a determinats col·lectius de personalitat, s'han considerat contraris a dits principis, els d'igualtat, mèrit i capacitat, llevat que existeix una justificació emparada en una situació excepcional i per una sola vegada. Allò que s'hi permet la jurisprudència constitucional és donar importants avantatges a les persones interines respecte de la resta de persones que opositen. I ho subratlle o us marque amb negreta sempre que allò no siga el que determini la nota final de la superació o no superació del procés selectiu. És innegable des del meu punt de vista que aquest avantatge que els processos d'estabilització estableixen respecte de les persones que ja porten molt de temps treballant a l'administració pública, no sé si serà absolutament determinant de la nota final del procés selectiu, però si no ho és absolutament, jo diria que serà quasi absolutament. Per tant, hem de replantejar-nos o hem de pensar que allò que anem a fer ara són processos d'estabilització que directament afecten els principis que regulen l'accés a la funció pública d'igualtat, mèrit i capacitat, que per tant els hem de portar a terme de manera molt acurada, sense incloure més places de les que realment haurien d'incloure's, perquè si no ho fem d'aquesta manera encara estarem afectant més aquests principis i fins i tot els estaríem contravenint sense que en aquest cas, si no fem aquesta interpretació acurada, sí que no existeixi una causa objectiva que ho permeti, i ser conscients que aquesta situació en la qual li estem dient a la ciutadania tingueu una mica de paciència perquè aquests processos selectius ara per a el que ens han de servir és per a regularitzar a qui ja està treballant, amb la qual cosa us diem que serà difícil que vosaltres, ciutadans que no treballeu a l'administració, pugueu accedir, doncs com us dic, amb aquestes premisses hem de ser capaços que això no torni a passar, perquè
realment la legitimitat de l'administració pública quedarà molt malmesa i al final la ciutadania, amb raó, sense raó, digueu-li com vulgueu, sí que ens acabarà dient que l'administració sí que som un conjunt de gent amb uns certs privilegis que està treballant, però que no es preocupa realment per allò que existim, que és donar satisfacció a les demandes que la ciutadania ens exigeix dia a dia. Val? Doncs, entrant una miqueta en la llei 2021, en el que estableix el legislador, val? Quant a les vies de solució proposades per a d'una banda, prevenir que tornem a tenir bosses de temporalitat excessives i, d'una altra banda, reduir el que tenim, les vies de solució proposades per el legislador les podem classificar en estructurals o conjunturals. Val? Aquesta classificació no és la primera vegada que la veig escrita. Sense anar més lluny, jo crec que l'Eva Comellas va fer algun seminari on també se referia a aquestes vies d'igual manera. Les classificaven estructurals i en conjunturals. Les mesures estructurals, per descomptant, tenen vocació de permanència i naixen amb la finalitat de prevenir una temporalitat excessiva en les nostres administracions públiques, en el sector públic. I passen per la modificació de l'article 10 de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, per la introducció d'una nova disposició addicional, que és aquesta disposició on de manera expressa s'estableix la responsabilitat dels gestors si es contravé allò previst en la legislació, en la modificació, en l'article 10 del Trebep, i després s'estableixen tota una sèrie de mesures de seguiment de la temporalitat. Això està fixat en la disposició addicional segona de la llei 20/21, que el que volen, la finalitat que tenen, és que les administracions estiguin obligades a donar contínuament dades al ministeri corresponent, val? Per d'aquesta manera vetllar contínuament perquè els índexs de temporalitat no s'incrementin més enllà d'allò que el legislador vol, que s'ha establert en un 8%. 8% que parlàvem amb l'Eva Comellas ara fa uns dies, que és un percentatge que s'ha establert i que jo us confesse, he tractat de trobar el per què un 8% i no un 7% o un 10%, i no he estat capaç de trobar el per què s'ha fixat aquest percentatge de temporalitat i no altre. Quant a les mesures conjunturals, són aquelles que ens han d'ajudar ara mateix a reduir la temporalitat que existeix en el nostre sector públic. I podem dir que són els processos d'estabilització. Van? Llavors, tenim el procés d'estabilització regulat a la llei 2021, tenim els processos extraordinaris d'estabilització també regulats a la llei 2021, val? I després, per a aquelles administracions que vau fer oferta pública i que heu convocat ja algun procés selectiu, també tenim els processos d'estabilització que s'arrosseguen de les lleis de pressupostos generals de l'Estat del 17 i del 18, que en qualsevol cas, si no els hem portat a terme, aquests processos d'estabilització, ara ho veurem, els inclourem en els processos d'estabilització previstos en la llei 2021. I d'altra banda, per a poder portar a terme amb la major agilitat possible tots aquests processos d'estabilització, també s'han previst en la llei unes mesures d'agilització dels processos selectius que passen pel fet de poder reduir terminis, compactar proves o encomanar la gestió dels processos selectius, perdoneu-me, a administracions d'àmbit supramunicipal, com poden ser les diputacions o altres administracions. Que feina tenim ja la Diputació de Barcelona o altres diputacions, estic segura, com per poder portar a terme els nostres processos d'estabilització, com per a la vegada haver d'assumir altres processos. Però per descomptat es farà. Nosaltres, des de la Diputació de Barcelona, amb la gerència que fa assistència al govern municipal, doncs ja hem començat a treballar
alguna possible via d'ajuda, perquè som conscients que potser algun ajuntament o més d'un ens demanarà aquesta ajuda a l'hora de poder gestionar els processos selectius. Entrem, aquí us he copiat, l'únic que he fet és copiar-vos l'article 10 de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic i hem marcat amb color vermell aquelles modificacions que s'han introduït. Val? Respecte, us deia abans a l'inici de la meva xerrada que l'article 10 de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic s'ha vist modificat en primer lloc per el Real Decreto Ley, que va ser del juliol de l'any passat, i ara per la llei aprovada al desembre. Jo aquí el que he tractat de marcar és no diferenciar allò que va fer el Real Decreto Ley respecte de lo que ha fet aquesta llei, sinó marcar-vos la diferència d'allò que coneixíem de l'article 10 de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic abans de qualsevol modificació, bé sigui la del Real Decreto Ley o la llei, de com ha quedat actualment. Val? Llavors, el repassarem molt, molt breument per a donar-nos compte de quina és la finalitat que mou el legislador amb aquesta modificació. D'una banda, en la definició de què és un funcionari interí, val? S'ha volgut dir que són aquells que són nomenats quan existeixen quan hi ha necessitat d'urgència, i que són nomenats com a tals amb caràcter temporal. Podria semblar una perogrullada que es diga que el personal funcionari interí és nomenat com a tal amb caràcter temporal. Però jo crec que la finalitat de la introducció d'aquesta expressió no és altra que dir-nos a les administracions públiques que el nomenament de personal funcionari interí és amb caràcter temporal. Això vol dir que no és una via ordinària d'accés a la funció pública mitjançant la qual, passat un temps, s'assoleix la condició de personal funcionari de carrera, sinó que s'accedeix precisament perquè hi ha una necessitat temporal, un caràcter temporal que cobrir. Si fem el símil amb l'Estatut dels Treballadors i com es pot contractar personal laboral temporal, és evident, i els que heu estudiat i o els que sou coneixedors, que segur que sou tots de l'àmbit laboral, ho sabeu, que la contractació laboral és causal, és a dir, ha d'haver una causa que la porti a terme. Tu no pots utilitzar un contracte temporal quan no hi ha una causa, sinó que hauries d'utilitzar un contracte indefinit. És a dir, no pots utilitzar la contractació temporal com per a període de prova d'aquella persona o per veure si t'agrada més o t'agrada menys i després, en tot cas, ja faré una contractació indefinida, sinó que ha d'haver una causa que motivi aquesta contractació temporal. I, de fet, la reforma laboral, que també ha estat aprovada aquest desembre, incideix moltíssim amb aquest fet. I el que ha volgut aquí el legislador de funció pública és dir el mateix. Nomenem amb caràcter temporal perquè hi ha una causa temporal que així ens ho exigeix. Però hauríem de revertir aquesta manera que també en algunes administracions públiques s'ha instaurat de que la manera ordinària d'accedir a la funció pública, la manera normal d'accedir a la funció pública és fer-ho mitjançant un nomenament interí i que amb el pas del temps aquest nomenament interí, després de la superació d'un procés selectiu, per descomptat, ja es transformarà en un funcionari de carrera. Doncs bé, jo crec que aquest amb caràcter temporal el que ens està marcant el legislador és que deixem d'operar d'aquesta manera. Quant a les causes que ens permeten nomenar personal interí o les circumstàncies, diu el legislador, continuen sent les quatre lletres que ja s'arrosseguen des de l'aprovació de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, val? Però sí que s'han introduït petites o grans modificacions. D'una banda, podrem continuar nomenant personal funcionari interí quan existeixi una plaça vacant, la qual no puga ser coberta per personal funcionari de carrera. Ara bé, ara mateix s'estableix que podrà ser com a màxim per 3 anys en els termes previstos de lo que diu l'apartat 4. Per tant, es limita
el nombre d'anys el qual, durant el qual podem tenir a una persona amb un nomenament interí a plaça vacant es limita a aquests 3 anys, mentre que abans no hi havia aquesta limitació. La substitució transitòria dels titulars, això ja era, és el contracte, el nomenament d'interinitat que en principi més fàcil o més senzill ens era a tots, quan la persona funcionària de carrera deixa d'ocupar el seu lloc de treball per les raons que siga, però té reserva, doncs durant aquest temps podem fer aquesta substitució transitòria del titular, però sí s'ha volgut remarcar que siga durant el temps estrictament necessari. L'execució de programes de caràcter temporal doncs, ha quedat exactament igual, són 3 anys, ampliables fins a 12 més si hi ha alguna llei de funció pública que desenvolupi l'Estatut i que així ho digui. Val? I finalment, l'excés o acumulació de tasques ho és per un termini màxim de 9 mesos dins d'un període de 18, i aquí sí que s'han modificat i concretat estos terminis. Llavors, com dèiem abans, recordeu que tenim un Real Decreto Ley que ja va modificar aquest article 10 de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, val? I aquest Real Decreto Ley entrava en vigor el dia següent de la seva publicació al BOE i si la memòria no em falla, això passava el 8 de juliol. Per tant, si en aquell moment vam fer algun nomenament interí, recordeu que els terminis ja començaven a computar des d'aquell 8 de juliol. Val? L'apartat 2 queda d'igual manera, però sí que ens diu que el nomenament derivat dels procediments de selecció de personal funcionari interí en cap cas donarà lloc al reconeixement de la condició de funcionari de carrera. Aquí no es deixa de recollir, d'alguna manera, des del meu punt de vista, la jurisprudència del Tribunal Suprem, i ja ho veiem abans, quan parlàvem de les 13 propostes del grup d'experts, que això també és un posava de manifest, que el fet d'haver accedit a la condició de funcionari interí no pot suposar automàticament el reconeixement de la condició de funcionari de carrera, malgrat, com no pot ser d'altra manera, els funcionaris interins també hagin accedit després d'haver demostrat aquest mèrit i capacitat. Val? Però s'ha volgut posar expressament en la llei. Val? L'apartat 3 ens parla de les causes que donen peu a la finalització del nomenament interí. De moment, aquest apartat ho passa, i se n'anem a l'apartat 4, que és el referit a la possibilitat de nomenar personal funcionari interí a plaça vacant. Aquí, com veieu, és l'apartat que realment més innovació incorpora, i ens diu que les places vacants portades a terme per personal funcionari interí han de ser objecte de cobertura mitjançant qualsevol dels mecanismes de provisió o mobilitat previstos en la normativa de cada administració pública. I ens diu que si passats els 3 anys des del nomenament del personal funcionari interí es produirà el fi de la relació d'interinitat i la vacant únicament podrà ser ocupada per personal funcionari de carrera. I ens afegeix que això succeirà llevat que el corresponent procés selectiu quede de cert, en aquest cas es podrà efectuar altre nomenament de personal funcionari interí i que excepcionalment el personal funcionari interí podrà romandre en la plaça que ocupa temporalment sempre que s'hagi publicat la corresponent convocatòria dins del termini dels 3 anys a comptar des de la data del nomenament del funcionari interí, ja que està siga resolta d'acord amb els terminis establerts en l'article 70. En aquest supòsit, podrà romandre fins a la resolució de la convocatòria, sense que doni lloc a cap tipus de compensació econòmica. És a dir, podem nomenar personal funcionari interí a plaça vacant. La durada del nomenament d'aquesta persona no podrà excedir els 3 anys, però ull, si ja hem convocat el procés selectiu de la plaça que està ocupant, fins a que es resolgui aquest procés selectiu, la persona podrà romandre en aquest lloc.
Això que són 4 anys, 5 anys, doncs poden ser molts anys, la veritat, depenent de quan s'inclogui la plaça en l'oferta pública, tot i que, tot i aplicar la taxa de reposició, hauria de ser en la primera oferta pública que s'aprovés. En qualsevol cas, siguin 3 ans, siguin 4 anys o s'allargui fins als 5 anys, si finalitzat el procés selectiu la persona que ocupava el lloc de treball no el superés, no tindrà dret a la compensació econòmica que s'ha previst per a altres supòsits de finalització de la interinitat. Amb l'Eva Comelles, mentre hem reflexionat sobre aquesta llei i sobre aquest apartat, doncs, hem començat a rumiar fins a quin punt aquests 3 anys es compliran o aquí tornarem a tenir una certa borsa d'interinitat que vagi més enllà dels 3 anys que ha volgut el legislador. Val? L'apartat 5 diu que el personal funcionari interí, això ja ho deia abans, li és aplicable el règim del personal funcionari de carrera, diu, salvo aquells drets inherents a la condició de funcionari de carrera. Està molt bé això, però de nou és absolutament inconcret i altra vegada ens porta als gestors de recursos humans, als gestors públics, a haver de fer una interpretació de lo que s'ha de considerar dret inherent a la condició de funcionari de carrera, a fer coincidir o harmonitzar aquest precepte amb la directiva europea que, com sabeu, estableix que el personal temporal no pot tenir uns drets diferents al personal fix, llevat que hi hagi una causa objectiva que ho determini, i la veritat, això és fàcil de posar en un paper i molt complicat de portar a terme, i altra vegada estarem en mans, jo crec, de lo que ens vagin dient els tribunals sobre quins són aquells drets inherents a la condició de funcionari de carrera que no serien de reconeixement o d'aplicació al personal funcionari interí. Entrem ara en els processos d'estabilització i ho dèiem a l'inici de la xerrada. Dèiem que la causa que permet fer una excepció quant a l'aplicació dels principis constitucionals d'accés a la funció pública és l'existència d'una situació d'abús en la contractació. Utilitzem el terme contractació, tot i que ja sabem que el personal funcionari interí és nomenat, per la qual cosa s'ha d'entendre que la identificació de les places passa perquè en el moment actual perduri aquest abús. Val? Hem de tenir present que, ja ho dèiem abans, que anem a restringir, anem a obviar l'aplicació de determinats principis previstos a la Constitució quant a l'accés a la funció pública i, per tant, hem de ser molt curosos en com identifiquem i com apliquem aquests processos d'estabilització, perquè estem afectant un dret de la ciutadania, que és el d'accedir a la funció pública en condicions d'igualtat amb la resta d'aspirants que vulguin participar en aquest procés selectiu. Per tant, és condició sine qua non, des del meu punt de vista, que es mantingui i existeixi aquesta situació d'abús, que és la que permet utilitzar aquests processos d'estabilització. I després, i tot i que això de ben segur ja ho sabeu tot, tots els processos d'estabilització previstos legalment, val? No tenen caràcter restringit, sinó que han de ser convocats pel torn d'accés lliure. De fet, en les primeres transparències, quan vèiem o quan el grup d'experts ens resumia aquelles 13 propostes i parlaven de la possibilitat de reduir l'ocupació temporal, ja vèiem com ja us llegia com aquest grup d'experts es feia ressò de la doctrina del Tribunal Constitucional i limitava el Tribunal Constitucional la possibilitat d'utilitzar processos restringits. Per tant, ens estem movent en l'àmbit dels processos de torn lliure. És veritat que, i com també ha avalat el Tribunal Constitucional,
amb importants avantatges per a les persones que actualment estan portant a terme la seva activitat des de fa anys en el sector públic, però per descomptat es tracta de processos que s'han de convocar per torn lliure. En aquesta transparència, us la comento, d'una banda, els processos per a reduir la temporalitat són els establerts en la llei 2021. I la llei 2021 ha diferenciat dos sistemes d'accés. El concurs oposició amb regles previstes en la mateixa llei, per tant, no és el concurs oposició que tots plegats coneixem i que està recollit en la en les normes de funció pública, o el concurs de mèrits, també d'acord amb les regles previstes en la mateixa llei. D'altra banda, vos ho deia abans, estan els processos d'estabilització previstos en la llei de pressupostos generals de l'Estat del 17 i del 18. I aquí us posa que se'n van al concurs oposició. Amb això us volia dir que se'n van al concurs oposició amb les regles previstes en aquelles lleis de pressupostos generals de l'Estat, sempre i quan ja els hagueu convocat i els processos selectius estiguen en curs. En cas de que les places identificades en aquelles ofertes públiques no hagin estat convocades i, per tant, no s'hagi portat a terme el seu procés selectiu, aquestes places, ens ho diu la llei 2021, les reconduirem a els processos d'estabilització previstos en aquesta nova llei, en la llei de 2021, aprovada al desembre, i aquelles places que reuneixin requisits per anar al concurs oposició amb regles pròpies aniran a aquell concurs oposició, i aquelles altres places que reuneixin els requisits per a poder incloure's dins del procés d'estabilització mitjançant concurs de mèrits, les portarem a aquest procés d'estabilització de concurs de mèrits. Val? Anem al concurs oposició previst a la llei 2021. El tenim regulat a l'article 2 d'aquesta llei. Val? Llavors, d'aquest concurs oposició que té característiques pròpies, el primer que ens crida l'atenció i que ha volgut manifestar el legislador estatal és que quedarà exempt d'aplicar les regles bàsiques i els programes mínims de selecció per als funcionaris d'administració local, que, com sabeu, estan previstos en el Real Decreto Ley 896 de l'any 91. Més concretament, ens diuen que no apliquem l'article 8 i l'article 9, que és el que estableix els temaris i regula les proves d'accés a la funció pública d'administració local. Jo crec que aquí, tots plegats, hem d'agrair que el professor Mauri d'alguna manera aportés els seus coneixements a l'hora de plantejar quina és la situació de l'administració local, perquè realment el legislador estatal és tal el volum de normes que ens afecten a l'administració local que fins i tot se li havia passat per alt o havia oblidat que en l'any 91 van fer un real decreto que ens obliga a seguir uns programes mínims quant a l'accés a la funció pública local. El segon dels requisits o de criteris que regiran aquest concurs oposició és que la fase de concurs tindrà un pes del 40% de la puntuació total, on es tindrà en compte, i això és important, majoritàriament, l'experiència en el cos, escala o categoria de què es tracti. Val? I finalment, i això també és realment cridaner, se'ns diu que la fase d'oposició pot ser no eliminatòria. Segons plantegem finalment aquest concurs oposició, amb l'eliminació de les regles bàsiques previstes al Real Decreto 896, la possibilitat que la fase de concurs tinga aquest pes del 40% i no ens oblidem, la possibilitat que la fase d'oposició puga ser no eliminatòria, realment ens estem acostant molt, moltíssim a el que seria un concurs de mèrits.
Aquests processos selectius, en qualsevol cas, han de garantir el compliment dels principis de lliure concurrència, igualtat, mèrit, capacitat i publicitat. Efectivament, seran de lliure concurrència, es convocaren per tot lliure. Ara bé, quant als principis d'igualtat, mèrit, capacitat, els aplicarem, per descomptat, però vindran altament matisats o modulats per les regles que acabem de veure. I després ens diu el legislador que podran ser objecte de negociació en cadascun dels àmbits territorials. Aquests podran, la llei ho diu així, podran ser objecte. Jo crec que tots els que porteu temps en l'àmbit de la gestió pública sabeu que acabaran sent objecte de negociació en cadascun dels àmbits territorials. Quines són les places que han de ser objecte d'identificació en aquest concurs oposició? Ens diu la llei, les places de naturalesa estructural que estiguen o no dins de les relacions de llocs de treball o plantilles i que estiguen dotades pressupostàriament. En primer lloc, places de naturalesa estructural que hagin estat ocupades de forma temporal i ininterrompudament almenys en els 3 anys anteriors a 31 de desembre de 2020. Per tant, us dic, places ocupades de forma temporal i ininterrompudament, com a mínim els 3 anys anteriors a 31 de desembre del 2020. Places, per tant, estructurals i, insisteixo, ocupades de forma temporal i ininterrompudament en els 3 anys anteriors a 31 de desembre del 2020. Així mateix, i això és el que tractava d'explicar-vos en la primera transparència del quadre, les places afectades pels processos d'estabilització de la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat del 17 i del 18, sempre que haguessin estat incloses en les corresponents ofertes d'ocupació pública i arribada la data d'entrada en vigor d'aquesta llei, que si no recorde malament crec que és el 30 de desembre, no haguessin estat convocades o, si han estat convocades i resoltes, hagin quedat sense cobrir. Per tant, les places afectades pels processos d'estabilització previstes en aquella llei, que hagin estat incloses en les ofertes d'ocupació d'estabilització, però no hagin estat convocades o, si han estat convocades, hagin quedat vacants. Quant als terminis, el termini d'aprovació de l'oferta d'ocupació pública ha de ser abans de l'1 de juny del 22. El termini de les convocatòries haurà de ser abans del 31 de desembre del 22 i el termini de la resolució dels processos selectius ens dona el legislador de marge fins al 31 de desembre del 24. Diu termini de resolució de processos selectius. Jo crec que ha volgut ser molt explícit i dir-nos que els processos selectius han d'haver estat acabats, resolts, abans del 31 de desembre del 24. Avui som a 2 de febrer de l'any 22. Jo no sé si en les vostres administracions ja heu fet l'aprovació d'aquesta oferta pública. Jo crec que són poques les administracions que les han fetes i, per tant, se'ns planteja per davant un any 22 de començar a realitzar convocatòries massives i un any 23 i 24 de començar a fer processos selectius i de tenir-los resolts. Tot plegat amb el benentès de que no hi hagin, de que tot vagi d'una manera continuada i que no patim, que podria succeir un nombre important de recursos a les ofertes o les convocatòries pel que fa a identificació de places o altres aspectes que es puguen considerar per part dels demandants que no s'ajusten als criteris d'estabilització. Vull dir que potser som al 22 i el 24 ens pot semblar que ens dona un cert marge, que encara queden 2 anys per davant, 3 anys, perdoneu-me, per davant de temps per a poder portar a terme aquests processos d'estabilització, però la veritat, el temps passa molt ràpid. Ja ho sabeu, els processos ordinaris de selecció
com són de costosos, quant a temps de poder-los portar endavant, doncs els processos d'estabilització també requeriran aquest temps de preparació i d'execució, i la veritat és que 3 anys pot semblar molt de temps, però des del meu punt de vista ens exigeix a les administracions posar tots els recursos necessaris per a començar a executar-los com més aviat millor i arribar a temps a este 31 de desembre de 2024 de tenir-los resolts. I no us oblideu, no sols això, sinó de que quan haguem acabat aquests processos de consolidació, que la taxa de temporalitat a les nostres administracions públiques no siga superior a aquest 8% que ens marca el legislador. Ha establert també el legislador a través d'aquesta llei el dret a una compensació econòmica. Ens diu que la no superació del procés selectiu, perdoneu-me, genera dret a una compensació econòmica, i de manera expressa ens diu que la no participació en el procés selectiu no dona dret a aquesta compensació. Entrem, doncs, ara en el concurs prevista la llei 2021. I el concurs està regulat en 2 disposicions addicionals, la 6ª i la 8ª, que a la vegada regulen 2 maneres d'accés de les places a aquestes convocatòries de concurs. Diuen que les administracions públiques podrem convocar, o millor, no podrem convocar, disculpeu-me, les administracions públiques convocaran, per tant, és una obligació, amb caràcter excepcional pel sistema de concurs, les places que venen definides en la disposició addicional 6ª i en la 8ª. Aquests processos tenen caràcter excepcional i es podran realitzar per una sola vegada. Es convocaran d'acord amb allò previst als apartats 6 i 7 de l'article 61 del TREBEP, que, com sabeu, és el que regula la possibilitat de realitzar l'accés a la funció pública mitjançant aquest sistema de concurs de mèrits, i també poden ser objecte de negociació en cadascun dels àmbits territorials. El legislador torna a dir que poden ser objecte. No obliga, però sí que diu que poden ser objecte. A lo que sí que obliga, i torna a referir-me, és a aquesta obligació de les administracions a convocar a caràcter excepcional aquests processos d'estabilització pel sistema de concurs, sempre i quan, òbviament, tinguem places i situacions de les definides en la disposició addicional 6ª o en la disposició addicional 8ª. Anem, doncs, a veure si som capaços d'identificar quines són les places que han de ser objecte d'aquests processos pel sistema de concurs. Ens diu el legislador que les places que, reuniendo los requisitos previstos en el artículo 2, que és el que acabem de veure relatiu al concurs oposició amb regles pròpies, haguessin estat ocupades en caràcter temporal de forma ininterrompuda amb anterioritat a 1 de gener de 2016. Per tant, per a poder identificar una plaça i ser inclosa en els processos d'estabilització de concurs oposició amb regles pròpies, el legislador ens exigeix una ocupació de la plaça amb caràcter temporal i de forma ininterrompuda de 3 anys. Val? Mentre que per a que aquestes places puguen ser identificades dins dels processos d'estabilització de concurs de mèrits, el termini d'ocupació amb caràcter temporal i de forma ininterrompuda s'eleva a 5 anys, i ens diu que ha de ser abans de l'1 de gener de 2016. Aquesta és una via d'entrada d'identificació de places al sistema d'accés mitjançant concurs de mèrits. És a dir, places ocupades durant aquest termini de 5 anys de forma temporal i de manera ininterrompuda. Aquí, de fet, reitero el que us acabo de dir, el període de referència, doncs, seria abans de l'1 de gener del 2016 i fins a 31 de desembre del 2020, i destinacions que actualment es troben ocupades interinament i que, a més, també han estat ocupades de forma temporal i ininterrompudament durant aquest període de referència. Quines altres places també podem identificar
per a ser incloses en aquest procés extraordinari de concurs de mèrits. Si vegeu a dalt de la transparència, ara ja ens estem referint a la disposició addicional vuitena. Places vacants de naturalesa estructural, ocupades de forma temporal per personal amb una relació d'aquesta naturalesa, per tant, interina o temporal, anterior a 1 de gener de 2016. Amb aquesta disposició addicional es barregen dues coses. La plaça, és a dir, que tinguem una plaça que estigui ocupada de manera temporal, val? I la situació de la persona que està ocupant aquesta plaça. La persona ha de tenir la condició de personal temporal i ha d'acreditar una relació d'interinitat amb l'administració anterior a 1 de gener de 2016. Val? Si mitjançant la disposició addicional sisena ens limitem a identificar la condició, la naturalesa, la situació, la circumstància, digueu-li com vulgueu, de la plaça, mitjançant la disposició addicional vuitena, entren en joc dos elements. Les circumstàncies de la plaça, que és una plaça vacant de naturalesa estructural i que estigui ocupada de forma temporal, i la circumstància de la persona que està ocupant la plaça, que és que tinga la condició de personal funcionari interí o laboral temporal anterior a 1 de gener de 2016. Aquí, com veureu, quan es diu que la plaça siga de naturalesa estructural i estiga ocupada de manera de forma temporal, no s'exigeix cap altre requisit que hagi de complir aquesta plaça. La plaça pot tenir una antiguitat en la nostra estructura de 10 anys, pot tenir una antiguitat de 5 anys o pot tenir una antiguitat d'un any. Això sí, ha de ser estructural i ocupada de forma temporal. Si té una antiguitat en les nostres plantilles d'un any, però la persona que l'ocupa té una relació d'interinatge amb nosaltres o temporal anterior a 1 de gener de 2016, podríem identificar aquesta plaça i incloure-la en els processos d'estabilització mitjançant concurs de mèrits. ¿Vale? Aquí ho resumeixo o tracte de ser d'aclarir aquesta disposició addicional vuitena. Per tant, qualsevol destinació que actualment estigui ocupada per un funcionari interí, quan dic funcionari interí, òbviament personal laboral interí també, que pugui acreditar una relació temporal amb l'administració convocant anterior a 1 de gener de 2016. ¿Vale? Quant als terminis, exactament igual que els terminis previstos per al concurs o oposició amb regles pròpies que acabem de veure. 1 de juny del 22, el termini de publicació de convocatòries 31 de desembre del 22 i la resolució dels processos selectius abans del 31 de desembre del 2024. Val a dir que mitjançant aquest sistema d'accés que és per concurs, ja ho hem dit abans, té la consideració de torn lliure. Per tant, és previsible que quan es comencin a convocar el nombre de persones que es vulgui presentar siga elevat. Òbviament, no és el mateix accedir a l'administració pública amb l'obligació de preparar-te un temari i realitzar una prova de coneixements i una prova pràctica que accedir a l'administració amb únicament la presentació del teu currículum i els mèrits que acrediten allò que cadascú de nosaltres aleguem mitjançant el currículum. Per tant, se'ns genera a les administracions públiques un treball voluminós i de detall d'haver de valorar cadascun dels currículums que se'ns puga presentar amb els mèrits que hagin aportat. No sé quin efecte crida tindran aquests processos d'estabilització per a la ciutadania que actualment no treballa en les administracions públiques, però jo entenc que serà massiu i, per tant, la resolució d'aquests processos selectius exigirà temps i dedicació. Exactament igual que per al concurs oposició, hem d'entendre que la compensació econòmica prevista en la llei és d'aplicació i, per tant, aquelles persones que
per la raó que siga, no superin el concurs de mèrits i s'hagin presentat, tindran dret a aquesta compensació econòmica, mentre que aquelles que no hagin volgut participar no generaran aquesta compensació econòmica. No sabia que ja acabava, he passat la transparència molt ràpida, però en principi, a veure que no me veig jo, ho deixaríem aquí, és el que havia preparat. No sé, Eva, si m'he excedit molt en el temps i si he estat suficientment clara. És un tema una mica confús i la veritat els seminaris a distància a mi m'agraden, però veure-us les cares i veure si aneu entenent o no ajuda una miqueta. I res, moltíssimes gràcies i a la vostra disposició per el que necessiteu. Lola, perfecte. Jo crec que has explicat molt bé el context i que has entrat en els punts clau de la llei. Jo t'he seguit molt bé, estic segura que tothom t'ha seguit molt bé. El xat no me l'he mirat, us ho he de dir, hi ha 99 missatges, bueno, més de 99 missatges. M'he centrat en la part de preguntes i respostes, que està que vull. La gent, lògicament, té molts dubtes que ens els hem plantejat nosaltres, també. No són dubtes estranys ni coses que no obeixin a una realitat molt, molt diversa i dispar que tenim. No? Jo crec que alguns ja els has contestat. Preguntaven, ara cap al final, la diferència entre la disposició addicional sisena i vuitena. Jo crec que ja ha quedat molt ben explicat. Quan estem parlant més de places o quan estem parlant més de persones, de totes formes hi podem donar una volta. Ja dic, hi ha moltíssima participació. Llavors, per anar una miqueta en ordre, tot i que, com hem dit, no podem entrar en casos particulars, la veritat és que la gent té l'habilitat de plantejar els casos particulars en general. Tots. Llavors, bueno, tot i que segurament tothom està pensant en una persona que té a la seva plantilla amb la que té doncs, una situació a resoldre, sí que és veritat que hi ha dubtes que segurament es repeteixen. Perquè al final els tics que tenim en la gestió de recursos humans. Sí. Jo veia, Eva, que preguntava a algú, l'acabo de llegir, si la disposició addicional sisena i vuitena és d'aplicació també al personal laboral. Sí, tot el que m'he explicat és d'aplicació al personal laboral temporal o d'aplicació al personal funcionari interí. Són d'aplicació indistintament. Jo tinc tendència sempre a parlar del personal funcionari interí, perdoneu-me, perquè en la disputació que és d'on vinc tenim... no tenim personal laboral i, per tant, però, òbviament, el legislador ha previst aquesta disposició addicional sisena i vuitena tant per al personal funcionari laboral com l'interí i, per descomptat, els processos d'estabilització de l'article 2, el concurs oposició amb regles pròpies. I de lo que ens deia l'Eva de la diferència entre la sisena i la vuitena, incidir en això. La sisena, ja ho deia l'Eva ara, fa referència a les circumstàncies de la plaça, mentre que la vuitena fa referència a les circumstàncies de la plaça, que són menors que les de la sisena, però a més, la persona que l'ocupa ha de tenir aquesta antiguitat anterior a 1 de gener de 2016. Jo per situar una miqueta perquè veig que hi ha una situació constant, que és dir, què fem amb les persones que han entrat a partir del 18 i que no ens entren en les taxes d'estabilització. Pues aquestes persones han d'anar a una taxa de reposició normal. O sigui, ja no hi ha sortida. O sigui, les hem de poder encabir en una oferta de pública d'ocupació, en una taxa de reposició que ens permeti, segons la llei de pressupostos. Certament és un mal endèmic. Jo crec que és una de les grans queixes dels gestors de recursos humans, evidentment, i de part de la doctrina. Abans de la parlava d'en Joan Mauri, jo també li he sentit a dir que les taxes de reposició tindran el sentit que poguessin tenir en un passat, però que avui en dia són un dels factors que incentiva que hi hagi un abús de temporalitat entesa amb ulls del Tribunal de Justícia de la Unió Europea i de la directiva. Que sempre estem en aquest marc. Jo crec que és molt important recordar que estem en aquest marc, que quan parlem de situacions abusives en el clau de la disposició de la directiva europea, de la clàusula 5, i que a partir d'aquí el que fa l'estat espanyol és una solució de bomber, no?, d'emergència per solucionar aquesta situació. Preguntava també algú que què passarà amb el recurs que ha presentat Vox
Real Decreto Ley 14. Bé, bueno, doncs ja veurem. Ja veurem, sí. En tot cas, sí, això sí. No és una... El fet de presentar un recurs no invalida la llei. O sigui, que la llei està vigent i la llei segueix amb els seus terminis i nosaltres hem de seguir aplicant la normativa vigent i ja veurem sí. en el futur doncs, com s'acaba sí. la situació, no? Sí, agafant-nos a el que ara ens explica l'Eva de la taxa de reposició, si heu tingut ocasió de llegir la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat per al 22, val? Torna a aparèixer la taxa de reposició per descomptat, però sí que és veritat que és com més generosa i ha inclòs, és interessant de llegir perquè ha inclòs molts supòsits que no computen en taxa de reposició, val? S'han eixamplat els supòsits que no computen en taxa de reposició. Coincideix amb el que diu l'Eva, sembla ser com que ja tenim l'hàbit de que el legislador estatal faci la taxa de reposició i ja no sabem fins a quin punt el legislador estatal, com cada any se fa la taxa de reposició, la torna a fer, però no sabem, jo ja hem perdut la finalitat. Potser algú li podria dir, ei, i llavors diria, ah, doncs sí, és una possibilitat no incloure taxa de reposició. Però el que es fa és anar eixamplant els supòsits que no computen en taxa de reposició. Ara parla de memòria, però la internalització de serveis diuen que no computen en taxa de reposició i jo crec que com a novetat també, Eva, tu d'això en domines més, les jubilacions previstes en l'any en curs es podran incloure i s'han d'aprovar amb una oferta abans de no sé quina data i tampoc computaven en taxa de reposició. Per què? Perquè jo crec que aquí sí que hem d'entendre que el legislador amb l'aprovació de la llei d'estabilització que hem parlat ara, més aquest eixamplament de la taxa de reposició, realment ens està demanant aquest esforç de que intentem eixugar tant com siga possible la temporalitat a les nostres administracions. Sí, està clar. I lligat amb això, únicament dir que quan parlem de temporalitat, que jo sé que això tothom ho tenim clar, però per si hi ha un cas, que la temporalitat ho és estructural, de les places de plantilla o RLT o aquestes places estructurals, aquesta expressió que diu ara el legislador tantes vegades, però que aquí no computa la possibilitat de poder continuar fent nomenaments de personal funcionari interí de les lletres C i D de l'article 10. Aquesta temporalitat sempre la tindrem, s'ha d'utilitzar per a el que el legislador vol, però que no computa en aquesta obligació de rebaixar el 8% de la temporalitat. Mm-hmm. Molt bona precisió, perquè és veritat, quan estem parlant de l'obligació del 8% ens referim a les places estructurals que tothom ha de tenir clar que no són els projectes o aquests nomenaments de funció de tasques. No? No sabem què passarà. Es pregunta, doncs, què passarà amb el recurs? No sabem què passarà, no sabem què dirà el TC, no ho sabem. Caldrà veure com es defensa i si s'admet a tràmit i com es desenvolupa. Sí. Això ho deixem, ho abandonem, ens centrem en el que tenim avui. Lligat amb el que tornem a les aquestes ofertes, reiterar que efectivament la taxa de reposició és un límit, que és veritat que en aquesta llei de pressupostos s'ha donat més cansa, no? S'ha obert més el fet de deixar places fora del còmput de la taxa. Si voleu repassar, això teniu penjat també a l'escola, la jornada sobre la llei de pressupostos, que en Cristina Armadàs ens ho va explicar. Però és veritat que aquí el problema que ens comenteu doncs és un problema que tenim tots, no? Que tenim places del 2018, estem al 2022. Uh-huh. 2018, 2019, 2020, la taxa de reposició en principi computa respecte a l'exercici anterior. Per tant, és veritat que tenim unes places que ens queden en una situació molt estranya. Bueno, l'obligació de reduir la temporalitat al 8% no l'assolirem si aquestes places no surten a oferta pública i no es convoquen. Per tant, el que us diria aquí és doncs, arremangar-se, comptar-les i posar-les a l'oferta pública fent-les encabir, sí. doncs, com siguin sí, sí. els marges i acumulats, el que sigui, el que... Sí. Eva, veig que, i mira, així aprofitem per a saludar-lo, deu ser ell, l'Enric Capella, que ens diu que si per a les places incloses en la disposició addicional sisena i vuitena, l'administració està obligada a emprar el concurs o pot utilitzar el concurs oposició. No, ha d'utilitzar el concurs, ho diu molt clarament, a donar-se'n per la via de concurs, però això que també li va fer referència, aquí estem parlant d'un abús de temporalitat que ja és tan greu que el legislador ens ha dit ni tan sols pot exigir que aquestes persones o
hagin de passar una fase de coneixement, únicament és amb els mèrits. Per tant, jo crec que si identifiquem places que haurien d'anar a la disposició, que van per la disposició sisena o vuitena, i les convoquem per concurs oposició, ens estem arriscant a que qualsevol dels funcionaris que les estiguen ocupant o personal laboral ens puga impugnar-les la convocatòria, i jo crec que ho tindria guanyat. Correcte. I lligo també, saludem a la Mònica Espinàs, que també ens deia, ostres, doncs nosaltres ja s'ha jubilat l'interí que havia patit l'abús, per entendre's, no? De manera que tenim una plaça estructural antiga ocupada per una persona interina que just ara s'ha jubilat, no? I també preguntava si l'ha de convocar per concurs o pot fer un concurs oposició de l'estabilització. És molt interessant aquesta pregunta, perquè jo enllaço i aprofito per recordar el que deia la Lola al començament de la sessió, que és que no ens hem d'oblidar que el principi general d'accés a l'administració pública, a la funció pública, d'acord amb la Constitució, és el principi d'igualtat, mèrit i capacitat. Que encara que la llei d'estabilització fa referència a aquest principi, doncs és un principi que ha quedat descafeïnat. Ha quedat parcialitzat per l'urgència de solucionar aquesta situació d'abús que, com recordo, ens ve del dret europeu. Va, situat el tema, jo entenc que no es pot estabilitzar una plaça que en el moment en què s'aprova l'oferta pública no està ocupada interinament. És a dir, no podem aprofitar la llei d'estabilització per facilitar els processos selectius amb un rigor, diguem, rebaixat respecte al que és un procés selectiu normal. Si la plaça ha quedat desocupada i s'ha de convocar, no hi ha ningú que estigui patint un abús i, per tant, aquesta plaça, al meu entendre, s'ha de convocar per la taxa de reposició normal. Sí, ja coincideixo totalment. Estem en processos absolutament extraordinaris i, per tant, hem de ser molt curosos en la identificació de les places dels mateixos, perquè, com ara deia l'Eva, el que estem és deixant de banda una aplicació rigorosa dels principis d'igualtat, mèrit i capacitat, i, per tant, hem de tenir una causa que ens ho justifiqui. Si no existeix aquesta causa, doncs no podem remetre'ns aquesta no aplicació o aquesta aplicació matisada dels principis d'igualtat, mèrit i capacitat. Hi ha una persona, Eva, que pregunta que això jo crec que en totes les administracions ens passarà. Per què? Doncs perquè tenim personal temporal de molt llarga durada, que és una persona que és interina o laboral temporal, que ara ocupa una plaça i que aquesta persona sí que té una antiguitat anterior al 1 de gener de 2016, la plaça que ocupa no tindria aquesta consideració, és a dir, pot ser una plaça nova, i llavors, òbviament, la plaça que hauríem d'identificar per la disposició addicional vuitena és la que està ocupant actualment. Val? Diu que quan es presenti aquesta persona, doncs pot ser en la valoració de mèrits, no en tindrà tants perquè fa poquet que ocupa la plaça i segurament es valorarà més els mèrits propis de la categoria. Doncs sí, pot passar. Però recordeu que aquesta persona que porta molt de temps treballant amb nosaltres, segurament si fa molts anys que ocupava una altra plaça d'una altra categoria, ningú li impedeix que es pugui presentar també aquell altre concurs o concurs oposició amb regles pròpies, val? Però aquí sí que és veritat que el que hem d'identificar és aquesta plaça, amb independència que la persona que l'ocupi, quan es presenti al procés selectiu pel sistema de concurs, siga la que més mèrits puga o no puga aportar en aquest concurs. I després he vist per ahir que algú preguntava si el personal que és funcionari de carrera de l'administració que convoca i que suposa que posem per cas, doncs sigui auxiliar administratiu i estem convocant una plaça de categoria superior o el que siga, si li podem impedir la participació en aquests concursos de mèrits, absolutament no. El fet de ser funcionari de carrera no pot ser un perjudici superior al de qualsevol ciutadà que, òbviament, també podrà participar. Per tant, per molt que tinga la condició de funcionari de carrera nostre, no li podem impedir la participació en els processos d'estabilització. Exacte. Jo me'n vaig al començament de tot, Lola, perquè al començament del seminari hem fet un amic, Víctor Balbó, hola, Víctor, que ens ha fet, bueno, moltes preguntes, jo crec que les devia tenir allò al pap i les ha fet en relació, no? Certament són preguntes molt interessants, Víctor.
Aleshores, sí que les vull recuperar una miqueta, per, i enllaçant amb això que deia ara la, la Lola, efectivament, en aquests processos el que farem és treure una sèrie de places que han de complir unes condicions. Han de ser places estructurals, han de ser places ocupades ininterrompudament, que ara aclarirem, Lola, que algú també ens ho preguntava, que definim aquesta, aquesta paraula, no? Aquest terme jurídic. Però, en tot cas, han de ser places ocupades ininterrompudament i temporalment amb una certa anterioritat. No? La llei també hauria pogut dir una data, diu anterior, 3 anys anteriors, bueno, hem de fer una mica de càlcul mental per no perdre l'agilitat. Això fa un poc. Sí. Molt bé. Aleshores, ja tenim tots clars els terminis. La condició d'estructuralitat la pots predicar, és a dir, ha de tenir una coherència, perquè el Víctor ens parlava que això ens passa. Escolta, què passa si jo tinc una plaça que jo entenc que ha de ser de funcionari, però l'està desenvolupant un laboral. Ara mateix tinc un contracte laboral. Puc convocar aquesta plaça de funcionari, la puc crear com de funcionari i amb el títol de laboral, o l'he de consolidar com a laboral. Tinc una plaça d'una persona que jo, la meva administració, no som conscients que la tenim en una categoria inferior a la categoria que li correspondria. Per tant, he de treure la plaça, per exemple, d'auxiliar administratiu, o la puc treure d'administratiu. I si, a més, resulta que a aquesta persona li estic pagant un complement per fer tasques de superioritat, de més responsabilitat, però la tinc com a auxiliar administratiu. És a dir, ara que fem l'estabilització, podem aprofitar i arreglem tot allò que hem anat fent parxes durant un temps. I ja que ens hi posem, ja la gent que consolidi una plaça de funcionari de carrera, entenc, o de personal laboral fix, però m'ha semblat més que s'enfocava més cap a funcionari. Ja ho arreglem tot. I jo aquí us diria, ara ja com veu la Lola, no? Que clar, que tots diguem, volem les plantilles estructurades com han d'estar, que les persones que desenvolupen els serveis tinguin el règim jurídic que han de tenir i que doncs, tot sigui coherent. I aquí faig una reflexió i és el mateix que he dit abans. O sigui, al final tenim aquí el principi d'igualtat que, com dèiem, en aquests processos està rebaixat. Si no hem arreglat fins ara les situacions de les persones que teníem, si tenim una impugnació o una fiscalització o un qüestionament del que estem fent ara amb l'estabilització, ens costarà més defensar-ho. És a dir, si no hem sigut coherents en 10 anys, que ara de cop i volta vulguem arreglar la situació perquè la gent tingui més facilitat a l'hora d'entrar a l'administració, és una mica sospitós. No són preguntes que es puguin respondre amb un sí o no contundent, perquè sempre és el que diem. Són casos concrets, depèn del cas, depèn què ha passat, depèn perquè aquella persona té aquella categoria o no en té una altra, depèn si ja ho hem intentat i no hem pogut pagar la taxa, depèn de moltes coses. Però sí que és molt important que en aquests processos d'estabilització ho expliquem, fem una memòria explicant bé què estem fent, explicant bé si de cop i volta aquella plaça d'auxiliar administratiu la convoquem com a administratiu i volem explicar que és la mateixa plaça, haurem de fer un esforç de justificar les funcions, què fa aquella persona, per què la plaça ha de ser superior, etc. I a més, nosaltres tenim, cadascú tindrà l'administració amb el tamany que tingui, però una cosa que també hem de tenir en compte és els drets de promoció interna del personal funcionari de carrera. És a dir, el que no podem ara és funcionaris de carrera auxiliars administratius, interins auxiliars administratius, que per la via de l'estabilització d'auxiliar administratiu i interí obtingui una plaça d'administratiu funcionari de carrera quan l'auxiliar administratiu funcionari de carrera encara està pendent de promoció. O ja directament no tindrà opció perquè aquella plaça està ocupada. Hem de tenir clar quin és el nostre mapa de personal, com podem justificar les actuacions que fem, perquè això, i citem en Josep Aldomà, no? Que sempre el tenim present, l'administració s'ha d'explicar. Llavors, a vegades hem de fer un esforç d'explicació, perquè si no justifiquem les coses, és molt probable que ens diguin que nosaltres hem utilitzat amb una incorrecció aquesta excepció als principis constitucionals que venen per aquesta llei. Sí. No, coincideixo totalment. Sí. Ara el que estem fent és estabilitzar la situació que tenim. Voler aprofitar, a més, aquesta estabilització per acabar d'ordenar la nostra estructura i d'aquesta manera, no ens enganyem, afavorir l'accés a categories
superiors de gent que ja està treballant. Per què? Perquè segurament ho serà per concurs o per aquest concurs oposició una mica descafeinat, si em permeteu l'expressió, doncs home, no, no és la finalitat que busca el legislador i tornem doncs, a lo que ara també deia l'Eva, no? Deixem molt malament la legitimació de l'administració pública front a la ciutadania, que al final pensaran que entre quatre ens estem arreglant, no?, cadascú la situació des que ja hi som dins i que quina sort aquells que van poder accedir, però que nosaltres que encara no hem tingut aquesta sort, doncs no se'ns té... no se'ns té en compte. I després una altra cosa que també ha comentat ara mateix l'Eva, la promoció interna i molts altres aspectes. Tot i que cada vegada en són menys els funcionaris de carrera, però encara hi ha uns quants i un gruix important que veien les administracions i comencen a tenir una certa sensació d'oblit de l'esforç que el seu dia van fer per accedir a la funció pública i la feina que fan, perquè s'ha posat molt de valor, i és cert que la feina feta per el personal interí s'ha doncs, demostrat perquè la porten fent molt de temps, però els funcionaris de carrera també el porten fent durant molt de temps i fa molt de temps que no posem damunt la taula, no?, la situació dels funcionaris de carrera quant a determinades condicions de treball i únicament ens estem abordant aquest tema que evidentment se'ns menja, que és el tema de la temporalitat. Però que no, per aquest problema que tenim de la temporalitat, acabem fent un problema major, que és desvirtuar tot el sistema de funció pública. No ho empara tot. La regularització de la temporalitat no abasta el poder atorgar més drets o anar més enllà de lo que pròpiament es vol amb aquesta llei, que és estabilitzar l'ocupació temporal a les administracions públiques. Exacte. Penseu que quan el legislador fa aquesta llei, en valor l'utilitzem molt el sistema de la foto, que jo crec que ens ve de la dibuixa o de la foto. Sí, la foto. Penseu en la foto. O sigui, quan vosaltres aprovareu l'oferta pública, el que el legislador vol és que la foto, que, és a dir, les places estabilitzades són les places que quan s'aprova la llei estan ocupades interinament. I, de fet, diu que no hi pot haver un increment de despesa pel fet de l'estabilització. Per això condiciona l'oferta d'estabilització que la plaça estigui en aquells moments en actiu, que estigui desenvolupada, ocupada, no? Que estigui desenvolupant-se. No? És veritat que plantegeu situacions d'excedència, situacions de... Ai, he estat aquí 6 anys, m'he anat un moment, he tingut la mala sort que s'ha aprovat la llei d'estabilització, la plaça la tinc desocupada, no? Perquè la persona s'ha anat d'excedència, no l'he ocupat, què faig, no? S'ha de tenir clar una mica aquesta idea, que quan el legislador parla d'estabilitzar s'està referint a una despesa, és a dir, a unes places que estan ocupades, que s'estan desenvolupant, que hi ha gent treballant allà, que són interins. Val? Aquest és el quadre d'inici. A partir d'aquí, la vida és molt rica, les situacions són molt diverses i anirem desgranant, no?, aquesta situació. Uh-huh. Uh-huh. Però la foto, quan feu la foto, que també dèiem amb la Lola quan parlàvem ahir, encara a última hora, no?, que parlàvem una mica de les situacions diverses, la foto és quan nosaltres aprovarem l'oferta. Quan nosaltres aprovarem l'oferta d'estabilització, penseu-vos bé en quin moment us convé aprovar l'oferta d'aquí a l'1 de juny, és quan nosaltres farem la foto. Per tant, la gent ha d'estar, al joc de les cadires, la gent ha d'estar ocupant la cadira. Sí. A qui li interessi que tingui, ara ho diré així com molt plenament, el color de cadira. Val? Perquè això és el que està dotat i desenvolupant-se en el moment en què aprovarem l'oferta. Aquestes són les places estructurals, ocupades i temporalment ininterrompudament. És veritat que la disposició addicional vuitena dona una mica més de marge. I quan ja estem parlant més de persones, doncs hi poden entrar altres situacions. No? Ara analitzarem alguna pregunta. Però en tot cas, quan es fa la foto, quan surt l'oferta, aquella plaça, la condició és que sigui una plaça estructural i que estigui ocupada. Si vols afegir alguna cosa, Lola, no? No, jo crec que abans comentava, Eva, això de places estructurals i dèiem que hagin estat ocupades amb caràcter temporal i de manera ininterrompuda. Jo no sé si el dubte anava, les places han de tenir doncs, aquesta antiguitat dels 3 anys i han d'haver estat ocupades ininterrompudament per la mateixa persona. No té per què. El que l'administració ha de poder provar amb aquest informe que ara ens parlava l'Eva, és que des del moment de la creació de la plaça, més aviat des dels 3 anys que ens exigeix el legislador
o el 5, si anem a la disposició addicional sisena, des d'aquesta data la plaça està creada i està ocupada de manera ininterrompuda perquè l'administració té aquesta necessitat de garantir l'ocupació de la plaça per a poder prestar el seu servei. El fet que l'hagi ocupat durant tot aquest període de temps la mateixa persona o diferents persones no afectaria, per tant, la plaça tindria aquesta condició i és el que ens obligaria, perquè és una obligació, a incloure-la en els processos d'estabilització. Places que no reuneixin aquests requisits i que en alguns moments han estat ocupades i en altres no, doncs en principi no es reunirien els requisits. Ens estan demanant aquesta que sigui ininterromput. És veritat que a tots se'ns planteja ara un exercici de rigorositat i de veure aquesta plaça que actualment està ocupada interinament, si en el decurs d'aquests 3 anys ha partit alguna modificació, que ho pot haver estat, i això es pot explicar i dir, escolti, aquesta plaça és la que jo ara identifique, que és de la categoria que siga, i veu d'aquella altra plaça, però jo amb aquest informe li justificaré que és el mateix, és una plaça que es va adequar a la realitat organitzativa de la meva administració, és la mateixa, per tant, estos 3 o 5 anys, i per tant, per això la identifique. I després, com diu l'Eva, la disposició addicional 8a és la que veu més de les situacions personals de cadascuna de les persones que tenim en abús de temporalitat. I aquí sí que el pes de la plaça no és tan important. Pot ser una plaça de més recent creació, és veritat, però sí que ens exigeix que aquesta persona porti amb nosaltres una relació d'interinitat fent funcions diverses anterior a aquesta data del 2016. Sí. I justament en aquesta línia que ara apuntava l'Olor, també, i ho heu preguntat, quan estem parlant de la 8a, sobretot, ens ajuda molt, perquè quan ens anem a la 6a o a la norma general, o l'article 2.1, com dèiem, el focus és la plaça. Aleshores, aquesta plaça sempre hi ha hagut d'haver allà una activitat, no? Hi ha d'haver algú altre allà. És veritat que quan parlem de la 8a, que aquesta disposició està pensada pel personal d'educació i de sanitat. Que ja sabeu que poden encadenar multitud d'anomenaments, ara de substitució, ara de relleu, ara de... perquè tinc un excés de feina, ara de... Val? Moltes, quantitat, sense consolidar més res. Val. Aquesta disposició el que venia és a solucionar la situació d'aquestes persones, que difícilment poden fer referència a una plaça estructural determinada. Però ja que la tenim, evidentment, ens resol a nosaltres, a totes les administracions, situacions més personals. Més d'aquella persona que la tenim des de X temps, que durant tot aquest temps, jo crec que també hem de posar en context, i comentàvem amb l'error, perquè es donen aquestes situacions que són les que plantegeu, que una persona en, no sé, 5, 6, 7, 8 anys que pot haver estat en una administració, s'ha agafat un permís per estudiar, ha tingut fills, ha decidit que volia un any al Congo i ha promocionat, ha fet una provisió, ha fet ús de tots aquells drets que en aplicació, sí, a més de la clàusula 4 de la directiva, pues li ha permès el sistema, no? Li han permès aquesta equiparació de drets amb certs drets amb el personal funcionari i se n'ha fet ús. Imagineu-vos, potser teniu algun cas, no?, d'un personal interí que ha sortit alcalde del municipi o del municipi veí o del que sigui, o se n'ha anat assessor d'un grup. Això són serveis especials, no? Aquestes situacions s'han donat. Aleshores, aquesta és una situació que tindria cabuda en aquesta 8a. Encara que no l'haguem substituït, fins i tot. Ho veiem així, no? Sí, sí, perquè és el que explica l'Eva, no? No podem repercutir negativament els drets que l'ordenament jurídic dona al personal funcionari interí, que no perd aquesta condició de funcionari interí, perquè així ens ho diu la llei quan li reconeix aquests drets, pel fet de que temporalment no hagi ocupat la plaça perquè estava portant a terme una altra activitat que li permet l'ordenament jurídic. Per tant, aquestes situacions caldria reconèixer-les. I si la persona té una antiguitat amb nosaltres anterior a l'1 de gener de 2016 i per molt que això hagi estat nomenat alcalde o hagi gaudit d'alguna excedència que l'ordenament li dona dret, doncs no el podem veure perjudicat. I, per tant, aquí sí que caldria reconèixer aquesta situació. Algú deia, em sembla haver llegit abans, si tots aquests processos d'estabilització no comportaran una allau
pot ser, de recursos en seu judicial. I tant que es comportarà. Jo crec que sí. Cadascú de les persones que se sentin que han de ser objecte d'estabilització i per alguna raó no es vegin reflectives en aquell procés d'estabilització o se'ls hagi identificat pel concurs oposició amb regles pròpies, però ell consideri que hauria d'anar més pel concurs de mèrits, doncs segurament portaran a terme algun tipus d'acció administrativa o judicial. I l'altre dia també comentàvem amb l'Eva i amb altres professors, fins i tot personal que consideri que, malgrat aquests processos d'estabilització, la seva condició, i algú deia en el xat, no? Si preval més el que ha dit el Tribunal de Justícia Europea o aquesta llei d'estabilització, doncs a nosaltres el que hem d'aplicar és la llei d'estabilització, persones que consideren que ni tan sols han de participar en un concurs de mèrits o en un concurs oposició amb regles pròpies perquè ja tenen aquesta condició de personal funcionari indefinit, fix, digueu-li com vulgueu en les nostres administracions. Sí, tindrem una llau, jo crec, de recursos i no serà fàcil, sobretot en aquelles administracions pot ser més grans, que on l'estructura, les places tenen més mobilitat, tenen, les categories canvien més, en altres administracions doncs, la feina serà més fàcil perquè no hi ha tot aquest moviment, perquè les plantilles són més senzilles, no han patit tants canvis al llarg dels anys, i aquí sí que la identificació i aquesta memòria justificativa de per què aquestes places van a estabilització o no és molt més clara i fàcil d'entendre. Sí, exacte. Sí, sí. Jo crec que bueno, ens passarem entre fer convocatòries i preparar expedients administratius pels jutjats, estarem entretinguts molts anys. Bueno, aquí preguntaven el tema dels 55 anys. Això és com un mite que s'ha fet com una realitat. No està regulat això dels 55 no. anys. No. Els estructurals i l'edat del funcionari en la normativa no apareix. També ens parlaven d'estabilitzar places una persona que estigués en contracte de relleu o una persona que estigui vinculada a una subvenció, tot persones que porten a la tira d'anys. No? Si s'han d'estabilitzar o no s'han d'estabilitzar. Totes les situacions, sabeu que el Tribunal Europeu considera, més enllà del que diu la directiva, que requereix, com sabeu, una successió de contractes, això ja ha estat molt matitzat i a còpia de sentències, es fa referència tant a la successió de contractes com a un contracte, també es considera abusiu, un contracte que inicialment pogués ser lícit, però que, com que ha durat tant de temps, acaba esdevenint una situació d'abús de temporalitat. I hi havia un cas famós, no me'n recordaré el nom, l'Ignasi Beltrán. Beltrán. Però d'una senyora que era secretària, era la de la Vega aquesta, que era secretària, no? De substituta de la secretària, doncs, em sembla que era el Congreso, que hi deien que hi havia una situació abusiva. No? Clar, quan les coses duren molt de temps i perden ja el sentit que les va originar, com podria ser fer determinada activitat objecte d'una determinada subvenció, l'administració és la que ha de fer l'anàlisi de si aquella plaça és o no és estructural. És a dir, és una decisió de l'administració considerar si la plaça és estructural. Si la plaça és estructural i es compleixen els requisits de la llei d'estabilització, s'estabilitza. Sí. I després de 10 anys l'administració decideix que no és estructural, bueno, haurà de buscar bons arguments. M'ho haurà d'explicar molt bé. Sí. Com diu l'Eva, el fet de que utilitzem una modalitat contractual que en principi, en aparença, ens estiga dient que aquelles funcions no són estructurals i que per això utilitzem aquesta modalitat d'interinatge contractual, no vol dir que realment les funcions no siguin estructurals, sobretot quan la durada del nomenament d'aquesta persona és tan llarg i, per tant, aquí cal justificar, a més, dotació pressupostària existeix, pot ser no de plaça, però sí que existeix perquè aquesta persona mensualment, des de fa no sé quants anys, està percebent la seva nòmina. Per tant, aquí sí, abans li va fer aquesta reflexió, podem aprofitar els processos d'estabilització per a aquella persona que és auxiliar, en realitat hauria de ser administratiu o de més, compta amb totes aquestes coses, però en canvi sí, aprofitem ara per regularitzar les nostres estructures de coses que teníem no incloses en la plantilla o no incloses en la RLT, però que en realitat ho haurien d'estar, aquí sí, aprofitem per a fer aquest exercici, perquè segurament aquesta persona
amb l'exemple que ara posava l'Eva, que porta, no ho sé, 6 anys fent una feina malgrat sigui amb un contracte de relleu o qualsevol altre tipus de contractació, si no veu inclosa alguna plaça que pugui identificar amb les funcions que fa, segurament es portarà davant dels tribunals i jo crec que ho tindrem molt complicat per explicar que no és una funció estructural aquí. Exacte, sí, sí. Per tot temps, clarament, no? Aquella persona ha estat fent coses durant 10, 5 anys temps i el que ha estat fent, no? Ha estat fent algun tipus de servei. Per tant, sí que és veritat que ara replantejar-nos l'estructuralitat serà complicat. Com dèiem abans, també és complicat córrer ara a arreglar coses que durant molts anys hem permès, eh? I em remeto doncs, a les primeres preguntes que ens feia en Víctor. D'altra banda, Víctor, efectivament, jo crec que l'administració no està obligada. Això és com una oferta pública normal, quan parlàvem de tota la vida, diguem. L'administració la que està obligada és a posar la seva plantilla, és a dir, ordenar la seva plantilla les places que té en funció dels serveis que ha de prestar i les funcions que tenen aquelles places. Per tant, no estem obligats a mantenir una plaça laboral si la plaça correspon a funcions de funcionari. El que sí que hem de tenir és una coherència. És a dir, si de cop i volta l'única plaça que entenem que en vez de laboral ha de ser funcionària és la de l'administratiu que hem d'estabilitzar i tots els altres són laborals, aquí tenim un problema de coherència. I un problema de coherència és sempre una cosa molt difícil de justificar davant d'un jutge. Per tant, tenir això present, i com deia la Lola, sí que si tenim places que no teníem a la plantilla perquè teníem per obra i servei o els teníem per projectes, un projecte darrere l'altre, etcètera, etcètera, aquestes places sí que són les que la norma fa referència quan ens parla de, encara que no estiguin previstes a la plantilla, jo crec que ens està referint a aquestes places. Sí, sí. Que sí. No hem estructurat. Sí. Hi ha alguna pregunta, Eva, que planteja si amb el concurs de mèrits es podria fer alguna prova addicional? Doncs no, el concurs de mèrits és concurs de mèrits, ja sé que ens fa molta por, però hem de pensar que és, en realitat ens estem referint a persones que porten treballant amb nosaltres molts anys i, per tant, en principi, si no tenen un informe desfavorable durant tot aquest període de temps, perquè els informes desfavorables del personal funcionari interí existien, es podia fer, no?, aquests informes desfavorables. Si no han existit i han treballat amb nosaltres durant tot aquest temps, en principi han demostrat que saben fer la feina, però això la continuem fent. Llavors, no, el concurs de mèrits no pot anar associat a cap prova de coneixement, perquè ja no seria un concurs de mèrits, òbviament. Recordeu que sí que és veritat que quan és normal, parlem de l'entrevista, no sé si pensava en l'entrevista, que sempre és una eina així, compta amb les entrevistes, especialment, com deia la Lola, en aquests casos, perquè un concurs de mèrits és un concurs de mèrits. Jo crec que pot tenir cabuda l'entrevista sempre que sigui per aclarir mèrits, és a dir, si tu no entens els documents que t'han presentat i tens dubtes sobre quina experiència té aquella persona, pots preguntar-li. Però en aquests casos, que la llei és tan clara que va per concurs, jo no faria entrevistes puntuables, sincerament, perquè a més acostumem a fer entrevistes una mica suaus, diguem així. Per tant, sí, sí. No afegiria més incertesa o més ingredients perillosos en la convocatòria. Limitaria el concurs de mèrits. No puguem fer una entrevista o no puguem tenir la conversa amb un o alguns dels candidats si no veiem clar el que ens han presentat. Sí, sí. Sí. Altra persona pregunta i si en el concurs, però això també ho podem fer en el concurs oposició, si la fase de mèrits podem puntuar només el temps treballant a l'administració o també caldria tenir en compte la formació o altres aspectes. Jo aquí, de les primeres transparències que hem passat, quan el Tribunal Constitucional ens ha avalat que excepcionalment es pugui utilitzar el concurs de mèrits, en aquelles transparències, es deia sempre i quan no siga determinant de la persona que finalment hagi de sortir com seleccionada. Llavors, òbviament, no podem limitar els mèrits a aquells que únicament reuneix les persones que ja estan treballant. Aquí cal de valorar una certa formació, sobretot si estem parlant de categories superiors. Evidentment, podem valorar més, i la llei ho vol, que ho fem així, els serveis prestats en la pròpia administració i en la categoria a la qual es convoca. Això ho vol la llei, perquè ens ho diu.
però hem de tenir en compte també altres mèrits que una persona que es presenta i que mai ha treballat en aquesta administració o fins i tot en qualsevol altra, també puga aportar algun mèrit, perquè si no, de manera més o menys subliminal, estaríem fent un torn absolutament restringit. Sí, sí, obriríem la participació, però no, cap altra persona que estigui treballant reuniria els requisits. Per tant, sí, la fase de concurs pot ser molt avantatjosa per a la persona que ja treballa amb nosaltres, però no ha de ser limitativa i únicament valorar mèrits d'aquelles persones que ja treballen amb nosaltres. Ui, amb això. I preguntaven també si d'aquestes fases de concurs, d'aquest sistema de concurs, d'aquests processos d'estabilització per concurs, perdoneu, podríem constituir borses de treball? Sí, podrem constituir borses de treball. Sí, sí, és una feinada, valoreu, mireu el que voleu fer, però sí, es poden constituir borses de treball. Sí. Una opció de gestió que l'heu de pensar bé. Sí. Quan crees una borsa, dones més expectatives del que pots obtenir d'aquell procés de selecció. Quan és una plaça única, doncs és una plaça única i comptes mèrits. I aquí ho deixo. És una opció vostra si voleu aprofitar o no voleu aprofitar aquests processos i, per tant, fer més o menys crida. Sí, sí. Els percentatges de puntuació de cada cosa, doncs és un exercici que no és una regla escrita. No. No és una regla escrita. Sí que és veritat que hi ha la llei que ens diu que es valora, com deia la Lola, l'experiència en el cos, escala, categoria, de què es tracti. Això és molt evident el que està dient. Sí. Sí. Però al mateix temps ens diu que són processos oberts d'acord amb el principi d'igualtat. Per tant, ens deixa a nosaltres la situació final. Jo he anat fent números a casa meva, i les coses surten, és qüestió de tenir una mica de veritat. Les coses surten sense haver de dir que un 80% dels punts sigui l'experiència en el teu ajuntament o en el teu... És qüestió de tenir doncs, una mica de sentit comú. Majoritàriament és més d'un 50, és més del 50%, però ja sabeu que no pot ser un 100%, o no pot ser una puntuació que ja directament desincentivi la participació, que faci absolutament inassumible, no?, que es presentin altres persones. No? Per tant, aquí hem de buscar el punt. Això acabarà als tribunals, segur, segur. Per tant, jo crec que ningú donarà una fórmula màgica. Ho hem d'anar provant i anar veient com va evolucionant la jurisprudència, tot i que és veritat que com de treure les convocatòries aquest any, ens haurem de jugar, perquè no crec que hi hagi sentències aquest any. Eh? Per tant, feu aquest càlcul, ha de pot ser més del 50%, no pot ser l'únic mèrit. Es poden valorar els serveis prestats a la nostra administració, però també els serveis prestats a l'administració en general. Sí. No tenen per què ser excloents, no tens per què puntuar només si jo tinc 8 anys d'experiència a la meva administració, no cal que siguin puntuïn només en la part que refereix a la meva administració, perquè si en tinc 8, potser em serveixen 4 per una banda i 4 per una altra. Uh-huh. No? Sí. Per tant, és qüestió d'anar fent aquests càlculs i d'anar veient doncs, com podem... fer aquests concursos de mèrits, que recordem que l'objectiu és solucionar una situació d'abús, que és veritat que són processos oberts, però també és veritat que la directiva el que està és dient que les persones no poden treballar en situació d'abús de temporalitat i que al final aquí doncs, tenim unes persones que es troben en aquesta situació d'abús i que són les que, diferentment organitzades, no?, han portat el tema d'una forma massiva al Tribunal Europeu. Uh-huh. Això també ho hem de tenir present. Que, evidentment, la voluntat de l'Estat no és que de tots aquests processos hi hagi una mena de bancarrota de les administracions pagant indemnitzacions. És a dir, sabeu que cada persona que estigui en una situació d'abús, que es presenti el procés i que no el superi, genera el dret a una indemnització. És a dir, uh-huh, hem de fer tota una valoració de conjunt que està clar quina és la finalitat de la llei. Sí, jo crec que al final el legislador el que ha volgut és donar l'oportunitat clara i assumible, ho podem dir així, a aquelles persones que porten molt de temps en una situació d'abús de poder regularitzar la seva situació. Se li demana un esforç a aquestes persones en el sentit que, malgrat tot, ha de passar un procés selectiu que pot ser a tots plegats i pels anys que portem estudiant funció pública ens xirria una miqueta, però no deixa de ser un procés selectiu. Per tant, el legislador lo que ha dit és, jo li dono l'oportunitat, ho pot assumir, és una feina que
és fàcil per vostè, si, i si no la supera, li donaré compensació econòmica. Aquesta és la, la finalitat que pretén el legislador. Pregunta una persona si, si les persones que s'estabilitzen, és a dir, que accedeixen a la condició de funcionaris de carrera o personal laboral fix, si tindran els mateixos drets que els funcionaris de carrera a efectes de tot, concurs, carrera professional, efectivament, sí. És un sistema d'accés, bueno, absolutament extraordinari. Tinc el jefe que me truca cada 3 minuts. Absolutament extraordinari, però sí, una vegada consolidada la situació, no, no hi haurà funcionaris de carrera de classe A o classe B, o digueu-li com vulgueu, no? Tots serem funcionaris de carrera o personal laboral fix. Sí, sí. Sí, sí. Jo crec que ens hem passat molt del temps, en Tanyaga. Aquí fa una pregunta en Josep Maria molt bona, perquè jo també me l'havia plantejada. I si hi ha un empat, què passa? No? En el concurs, sí. És veritat. Què passa? És veritat. I és veritat que això pot passar. Jo us desaconsello que ho solucioneu en una entrevista. No. Us aconsello absolutament, perquè acabareu jutjats segur. És veritat que és un concurs de mèrits. Això no treu que es pugui preveure en un supòsit d'empat una petita prova, com pot ser, jo que sé, una exposició oral de d'un tema concret o el que sigui. Haurem de pensar en això, perquè és veritat que es pot donar. O bé, ja que és concurs i és veritat, com dèiem abans, que no està pensat que hi hagi proves, també es pot preveure que algun dels mèrits sigui preponderant. Per exemple, en cas d'empat, es desempatarà mirant el que té més punts a l'apartat d'experiència, serveis prestats a l'administració. I tant. A punt A. Sí, sí. Sí, sí. Si no, el punt B. Si no, el punt A més el B. Sí. Sí, sí, establir regles, òbviament en caràcter previ, i que tot el món sàpiga què passarà en cas d'empat. I si al final de tot això encara hi ha empat, que ja seria casualitat, doncs ja es veuria, ja es resoldria el cas. Però sí que és veritat que estaria bé preveure unes regles de, el que diu, li va estar molt bé, no? D'algun mèrit que siga preponderat i que les sàpiguen, els participants sàpiguen que este serà el criteri que es tindrà en compte, sí, sí. I Susana, perdona, perquè no sé si ets tu que has dit diverses vegades o altres persones. Ininterrompudament vol dir que ara et donaré una altra paraula, una altra nom, cosa feta, sense solució de continuïtat, que a mi em va costar molt entendre què volia dir. És a dir, seguit, va? Seguit, sempre. Hi pot haver interrupcions? Hi pot haver interrupcions. Aquí ens anem a la teoria de la unitat del vincle, que l'explicava doncs, molt bé sempre en Joan Mauri. Quan estem parlant d'una situació ininterrompuda, volem dir doncs, que sempre hi ha hagut una persona i després, si se n'ha anat, n'hi ha hagut una altra. Val? Això. Però, lògicament, hi ha uns trencaments. Hi pot haver un trencament entre que fas el procés de selecció, hi pot haver, en el seu dia es va parlar de 20 dies, això es va demostrar que era clarament insuficient. Ara no tenim una norma, com ens passa molt habitualment en la nostra feina, no tenim una solució tancada, sinó que la jurisprudència va cas per cas. S'ha de veure en cada cas si aquell vincle s'ha mantingut o no s'ha mantingut. Però sí que hi pot haver hagut un trencament. Una persona que de cop i volta t'agafa una excedència i no tens ningú, has de convocar la borsa o has de veure si la proveeixes amb un altre interí o has de veure què fas. No? Això entraria en el concepte d'ininterromput. Sempre que quedi clara la voluntat de que aquella plaça estigui coberta i de que aquella feina es faci. Això seria una mica... Sí. No és una regla de tres, però... Lola, no sé si t'apreta'm... Sí, sí, tinc, però bueno... Hem donat fins a les 12 com a màxim, era fins a 2:15. Sí. Fins a les 12 i acabem de resoldre aquí algun... Sí, sí, hi ha algun altre i tant, sí, sí. Tenia. Jo crec que més o menys hem anat responent. Jo crec que algú ha preguntat que si de les... processos d'estabilització 17 i 18, si els havien convocat però no els han resolt, o sigui, no s'han fet les proves, sí, els hem de reconduir cap a aquests processos d'estabilització nous previstos en aquesta llei. I algú preguntava que quan es va aprovar el Real Decreto Ley, aquest que ha tingut aquesta vida tan curteta, que va, ja, va fer molta feina, no sé qui era que ho deia, i ja va aprovar l'oferta pública. Doncs sí, ho hauries de reconduir cap a aquests processos d'estabilització. Dubtir que hagis fet els processos selectius i si no és així ho hauries de reconduir, ja les tens identificades, les arrossegues cap a l'article 2 o la disposició addicional 6a i 8a amb els criteris previstos en aquesta llei per a
convocar i resoldre els processos selectius. Exacte. També preguntaven i... què passa amb les places en frau de llei que no tenen 3 anys? No haurien d'existir en frau de llei. Clar. I després, pues, el que dèiem, s'hauran de convocar com toqui. S'hauran de convocar com toqui. Sí que és veritat que molts heu expressat la preocupació, i jo la comparteixo, ho dic perquè ja veig a venir què ens passarà, que és que quedaran en el baúl de los recuerdos, no? Les places aquestes de 18, 19, 20, aquestes places, aquests nomenaments no van a estabilització, no estan afectats pel termini de 3 anys de vida que tenen els nomenaments, com ha explicat la Lola en la ponència, de vida que tenen els nomenaments fets a partir de l'entrada en vigor del Real Decreto i després de la llei, que són els que ens haurem d'afanyar a convocar, perquè si no és causa d'ofici de finalitzar el nomenament, per tant aquests són els que temporalment ens apretaran més, i tot aquest gruix de persones ja que estan interines entre el 18, 19, 20, està clar que estem incomplint directiva, si no les convoquem, està clar que estem incomplint EBEP, si no les convoquem, està clar que ho estem incomplint tot, però segurament per un tema de càlcul de urgències i necessitats perentòries, que és el que ja estem acostumats a gestionar cada dia des de recursos humans, doncs probablement no seran les que més ens cremin. Però tenim obligació de convocar-les, repeteixo. No fer-ho també vol dir incomplir tot. Molt bé. Llavors, ja només per tancar, el dubte que dèieu, si hem de treure la convocatòria, és a dir, ens apreten molt els terminis. Llavors, també comentaven si cal aprovar les bases, o simplement a 31 de desembre del 22 haver aprovat les convocatòries. Hauríem de definir què és convocatòria, perquè jo suposo que esteu pensant en aprovar l'oferta pública, no sé, 3 places d'administratiu, i després un acte jurídic que digui convocar 3 places d'administratiu. I una convocatòria en realitat no és això. En la convocatòria, si us aneu al reglament de personal, desenvolupa què és la convocatòria. En realitat, la convocatòria és dir les places, el sistema en què farem, quins mèrits, quines proves, és donar informació d'aquella convocatòria. I és veritat que convocar obre els processos de selecció. Jo crec que no és suficient dir convocar. Ara, també us dic, si no sou a temps de fer res més, almenys feu això. I després ja ampliareu la convocatòria. Perquè els terminis no us els allargaran. Els terminis són 1 de juny, 31 de desembre del 22. Per tant, en aquestes dates hem d'haver fet aquests actes, l'oferta pública i les convocatòries. Si no som a temps de desenvolupar les convocatòries, no les hem pogut pensar o no les hem pogut encara estructurar, doncs fem un convocar i obligar-nos a aprovar les bases en un termini d'un mes, dos mesos, el que considereu, i vincular l'aprovació, la publicació de les bases a l'obertura dels admesos, de la presentació d'instàncies. Sí, sobretot perquè, a banda del que diu l'Eva, ja, ni que, per una qüestió pràctica, perquè després el que sí que està clar és la data de resolució dels processos selectius. Aquí sí que el legislador no ens fa l'embolic de l'article 70 de l'EBEP. No, es diu els processos hauran d'estar resolts abans d'aquesta data. Per tant, podem ara no tenir temps per a concretar aquestes convocatòries, però ho hauríem de fer aviat, perquè és que si no ens dona temps. A veure, no totes les administracions tenen el mateix volum de temporalitat i hauran de convocar el mateix nombre de processos selectius. Però qui més, qui menys, tindrem molta feina. Per tant, hem d'anar pensant ja en tot això, perquè si no, no sé el que passarà. Algú preguntava, i què passa si a 31 de desembre de 2024 no tenim els procediments acabats? Doncs no ho ha previst el legislador, és veritat. Jo crec que amb tot això de la responsabilitat dels gestors públics, doncs alguna cosa caurà en seu de gestors públics, i sí, és una bona pregunta, No, el legislador en la llei, jo no ho he trobat, ara després de la pregunta ho tornarem a mirar bé, però no ha previst què passarà si a 31 de desembre no tenim tots aquests processos acabats, i no sols això, que haguem fet la feina també, que realment ens exigeixen dues coses, haver acabat amb els processos i que la temporalitat no superi el 8%. Per tant, ull amb els nomenaments interins que fem durant aquest període, que sí que computen el 8%, que són a plaça vacant, perquè si arreglem una cosa però no rebaixem el 8%, tampoc estem donant compliment amb el que ens diu el legislador. I aquí sí que a tots els nostres
caps i nivell polític i demés, doncs haurem de ser, fer molta pedagogia i de dir que els nomenaments temporals, ja ho diu la llei, ha volgut limitar-los a les supòsits de temporalitat i no pot ser una via d'entrada massiva perquè no aconseguirem mai estar per sota del 8%. Exacte. Jo crec que no arribar a aquest termini comportarà segur demandes per responsabilitat patrimonial de sí. les administracions públiques, perquè el termini és un termini clar que estarem incomplint, que està en la llei evidentment vigent i que no admet demora, o sigui, és el 31 de desembre del 24. Per tant, això segur que hi haurà possibilitat de demandar-nos per responsabilitat patrimonial. Més enllà d'això, el procés s'haurà d'acabar. És a dir, els processos s'hauran d'acabar. Això s'haurà d'acabar, sí. Ara, ja, com deia la Lola, ja veurem després d'aquí quants diners costa no haver complert el termini. Això és el que... A mi també em plantejaven l'altre dia a l'àrea. I si... Això també és... Li costes, doncs, la veritat, també és una bona incògnita. Les demandes, no? Si ens presenten demandes en els processos, ja sabem que la presentació d'una demanda no atura el procés de selecció. No. Evidentment que no. De fet, hauríem de justificar si féssim el contrari. Però també és veritat que si estem en aquests processos i el desembre del 23 el jutge et diu vostè torni a la fase de, no sé, de mesos, no acabarem el 24. El que és que jo entenem que és una causa que justificaria no arribar a aquest termini. Però bé, ens anirem trobant amb coses. El que no pot ser és que no fem quan depèn de nosaltres, és a dir, el deure de proactivitat de l'administració d'actuar d'ofici en cada una de les fases del procés de selecció existeix. I, per tant, aquí no tindrem excusa. Per tant, efectivament, si no som a temps d'aprovar les convocatòries amb unes bases a 31 de desembre, aprovem la convocatòria dient, demorant aquest procés, dient, jo sempre us diria que sigueu molt clars, que digueu sempre els terminis i que ho tingueu previst, que no sembli que tireu un tret endavant i que després ja us en oblideu, si dir, bueno, doncs en un termini d'X temps farem tal cosa, i després que tenim aquest termini dels 2 anys. Dit això, jo també us emplaço al seminari de recursos humans, que sabeu que bueno, ja heu fet les inscripcions, el que ha estat interessat. La primera sessió, que segurament és el mes de març, la dedicarem també a aquests temes. Parlarem de l'estabilització des d'un punt de vista pràctic de plantilla, de RLT, d'organització i d'organització dels procediments. D'acord? Lola, moltíssimes gràcies. Moltíssimes, de res. Per haver estat aquí avui, ens has aclarit moltíssimes coses. I... Bueno, han sortit preguntes molt interessants i que també a nosaltres, que també hem d'entomar aquests processos d'estabilització, no us penseu, que tant l'Eva com jo també tenim una feinada per davant, doncs també ens ajuda a reflexionar amb vosaltres i escoltar els dubtes que plantegeu, perquè també bueno, són dubtes que nosaltres també tenim i que també haurem d'abordar en aquest període. I com diu l'Eva, ara teniu a l'escola tots aquests cursos que de ben segur vamos, us ajudaran a tots a poder concloure aquests processos d'estabilització i tot el que se'ns ve pel davant. Sí, sí.